Senyor, se pot veure una caseta. Nosaltres, els catalans, en diem un casot. Cantes era del Marató. Pren banca, altra ximeneia, la té avui al terrat. Tant de fric era entorrejada. I s'anomenava Mare Xeia. D'aquí, si veu fins a Llocata. I de part darrere és el fons de pols aquí, el fons de pols. I cal el sol lluent com una plata, tot l'estany sembrador. D'aquí se menja, se feia partides de ple. Se menja cargol, se bevia granatge. I darrere els grans sols, Mare Xeia al ple. Mi ara, Mare Xeia, el temps fuma la ximeneia. Sol a la muntanya al sentit. I si vols venir a Caterinata, que és el salvatge, aquí és el que vols, i la mort, la pau. No!